Fang, aigua, asfalt i natura han estat els elements que s'han trobat els i les participants de la primera Survivor Race que s'ha organitzat al Prat al voltant de la llera del riu Llobregat. Poder tindre la parada de metro a 500, a 500 metres i tindre un riu, una gespa per poder fer fang, per poder fer aigua, obstacles d'aigua, és tot buscar aquest punt d'equilibri, vale, que et dona estar prop de la ciutat i tindre un punt verd com és la zona del riu Llobregat. Una carrera d'obstacles on la motivació, la superació i l'esforç físic han estat claus per superar el recorregut. Uns valors que coincideixen amb els del Pratenc Associació d'Atletisme, que ha col·laborat en l'organització d'aquesta competició. Una cursa d'aquestes té les mateixes connotacions a nivell de valors, el tema superació, tema d'activitat física, tens que tenir moltes habilitats i capacitats per poder fer una cursa d'aquestes. I al final també comparteix un tema que és molt important, no? El tema de la sociabilitat, la inclusió i la diversió. De fet, aquest ha estat un dels esdeveniments on el Pratenc Associació d'Atletisme ha participat que més esportistes ha plegat. Una xifra d'assistència rècord que ha arribat a juntar gairebé uns 3.000 participants. Avui arribarem segurament als 3.000 inscrits, així que molt bé. M'han dit que en el Pratenc és l'event amb més participació que hi ha hagut. Per aquest motiu, les sortides s'han fet de forma esglaonada, aplegant a 150 corredors i corredores en cada una d'elles. A més, els i les assistents han pogut escollir si participar en la carrera Human de més de 6 km de distància amb 20 obstacles o, en canvi, córrer una distància de més de 10 km a la cursa Hero, que ha plegat 25 obstacles de diverses tipologies. Tenim des de tobogans d'aigua fins a rampaes d'electricitat, tenim trepada a la corda, tenim arrastrada pel fang, tenim càrrega de troncs, de tot, un poc de tot. Una barrejada, vale, de tots els tipus d'obstacles que crec que poden haver en una cursa com aquesta. El recorregut ha estat pensat per a tothom i s'han proposat alternatives en alguns obstacles. A més, s'ha permès rebre ajuda d'altres participants per fomentar altres valors com la companyonia. Una carrera que els i les assistents han gaudit molt per l'entorn, però també perquè han pogut competir tant de forma individual com en grup. Superràpida, pulsacions molt altes i els obstacles passant molt bé, molt bé, és molt divertida. Sí. Jo ja n'havia fet una altra abans, el 2019, però sempre són molt divertides també. No? El no ser només de córrer, tenir moltes proves diferents, es fa molt divertit. Jo repetiria. Era el primer cop que fèiem la Survivor, venim des de Vic i bueno, ens ho hem passat bé, no? Ens ho hem passat molt bé, una cursa molt ràpida, molt a un bon nivell, molt easy, eh? I bé, o sigui, crec que recomanable per la gent que vulgui iniciar-se en aquest mundillo i pels que ja estan iniciats, doncs per entrenar més. Bé, molt divertida. A mi m'ha encantat, la veritat, per repetir. Sí, sí, divertit, sobretot al final. Sí. Al final el més divertit. Ens hem passat molt bé. Sí. Ens hem esforçat molt, però val la pena. Bueno, ens ha anat molt bé, perquè com que ens agrada córrer, doncs ens ha anat bé. El pla hem aprofitat per... Aquí no? Ja entrenem, quan preparem la marató i tal. Doncs ja venim aquí a entrenar a córrer, així que bé. La dificultat dels obstacles ens ha fet que córrer en pla sigui molt millor, que n'hi hagi pujades i baixades, penso que ens ho ha facilitat. La ciutat ha estat la primera vegada que ha rebut una carrera d'obstacles d'aquestes dimensions, tant pel que fa a l'assistència com a la instal·lació de les estructures a saltejar, les quals no han tingut cap impacte per l'entorn dels espais naturals del riu Llobregat. L'organització de tot plegat no hagués estat possible sense l'ajuda del voltant de 150 persones voluntàries.